Quin és el Sabadell que volem? Què proposem? De què ens queixem? Això és el que la coalició d'Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa ha estat esbrinant des del passat febrer, quan posava en marxa el procés participatiu anomenat Sabadell som tots. Des de llavors, la coalició ha fet 14 trobades als barris i 4 sessions temàtiques de ciutat per recollir les reflexions i propostes dels sabadellencs i sabadellenques. Unes 400 persones han participat en el procés i el passat dijous al Casal Pere IV es celebrava l'acte de cloenda, on es mostraven els resultats fent un resum de les aportacions que s'han anat fent en aquests 4 mesos. Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa es compromet a assumir aquelles propostes que s'adiuen amb els valors de la coalició i a incorporar-les al seu programa electoral de cara a les eleccions municipals del 2011. Nosaltres no volem fer un programa que surti d'un despatx ni d'un laboratori. Nosaltres volem connectar realment amb la ciutadania, volem saber què pensa i què li preocupa i que això sigui, com ara demostrarem, la base del que serà el nostre programa. Un programa que esperem, volem i desitgem que sigui un programa de govern. Les inquietuds i propostes recollides es van agrupar en 4 grans àmbits. Del primer, la ciutat productiva, en destaquen la crítica a la pèrdua de força del comerç de proximitat i de qualitat i la percepció de que les ofertes municipals de treball són molt desiguals entre barris. Pel que fa a la ciutat participativa, es denuncia la poca implicació ciutadana en les entitats i associacions de la ciutat. La ciutat humana aplega un munt d'inquietuds i propostes. L'oferta cultural de Sabadell és elitista i insuficient, és necessari construir més escoles bressol públiques, els CAPs estan massificats i hi ha problemes en comunitats de veïns on resideixen nouvinguts. Pel que fa a la ciutat física, recullen impressions com que la Gran Via és una via ràpida mal gestionada o que als barris hi ha un servei de neteja molt més deficient que al centre. Amb aquest procés de participació ciutadana, Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa mira cap al 2011, quan es celebraran les eleccions municipals. La formació assegura que vol recuperar el govern amb el suport i la col·laboració de la ciutadania. Estem d'una manera molt clara apostant per tornar a recuperar el govern el 2011 amb la gent i per la gent. No el volem recuperar perquè sí, el volem recuperar en definitiva doncs perquè pensem que el model existent, el govern existent i les formes sobretot de governar estan acabades, estan exaurides i Sabadell necessita un relleu, necessita un canvi de govern. En processos de participació ciutadans com aquest, Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa ja s'ha assegurat, com a mínim, el suport de molts dels ciutadans als que ha donat veu i amb els que assegura que pretén perfilar el Sabadell del futur.